Benvinguts a la temporada 21-22 del Gran Teatre del Liceu. En el marc del seu 175è aniversari, aquesta és una temporada molt especial. La temporada de la postpandèmia, aquella que d'alguna manera vol completar un discurs artístic propi. Si l'any passat ens referíem com a fil conductor a les obsessions, enguany el paradís és el subjecte que determinarà el contingut de tots els títols i les activitats complementàries. És aquest lloc sublim, aquest lloc relacionat amb lo vegetal, on els fruits són vida i són també coneixement. És precisament la pèrdua d'aquest paradís, aquell anhel, aquell sospir que individualment tots tenim, i cadascú tenim el nostre propi paradís. Aquestes veus del paradís són veus molt reconegudes, molt reputades en cadascuna de les seves disciplines, des de William Kentridge, el gran pintor sud-africà, que és l'API del nostre llibre de temporada, però també qui ha imaginat aquest preciós Wozzeck que prové del Festival de Salzburg. D'altra banda, un artista plàstic com és Antonio López, l'hiperrealista de Madrid, nascut a Tomelloso, ocuparà el Winterreise de Franz Schubert en aquesta idea de conquerir un paradís des del consol, que és la mort o el repòs. També tindrem una poeta resident com l'Anne Carson, aquesta guanyadora del Premi Princesa d'Astúries 2017, però també eterna finalista a guanyar un dels Premis Nobel de la literatura. D'altra banda, tindrem el Ramon Andrés com a filòsof i pensador de la temporada i dos fotògrafs com són la Cristina de Midel, Premi Nacional de Fotografia, o el Jordi Bernadó. Què ens diuen les estrelles quan parlen? Tots tenim un propòsit, una raó per la qual som aquí. La meva és escoltar. Descobreix la temporada del 175è aniversari del Liceu. El paradís t'espera. Abona't a liceu.cat. Enguany la temporada s'inicia amb Ariadne of Naxos de Richard Strauss, fruit d'aquesta col·laboració entre aquest gran compositor i Hugo von Hofmannsthal, del qual va donar lloc una de les singulars col·laboracions en la història de l'òpera, entre aquests dos grans personatges. Aquesta història ens parla una mica en el debat entre Cervinetta i la tràgica Ariadne, en què debateixen sobre l'amor. Mentre una té la visió Cervinetta de la frivolitat, l'altra parla de l'amor aspiracional. La posada en escena de Katie Mitchell, que vam gaudir també amb Lessons in Love and Violence, és garantia d'una òpera absolutament irresistible. El segon títol de la temporada és el War Requiem de Benjamin Britten, en aquest cas amb una proposta escènica signada per Wolfgang Tillmans. No és habitual trobar War Requiem, que és un oratori, amb aquesta versió sobre d'un escenari. Wolfgang Tillmans fa una denúncia, un crit sobre la inhumanitat de l'home davant de tantes catàstrofes. Igual que Goya, queixant-se de la guerra, va fer aquesta sèrie dels desastres de la guerra, aquí Wolfgang Tillmans fa aquesta denúncia, amb un anhel pràcticament d'un somni del planeta en imaginar com la vegetació ocuparia l'espai de l'home, aquest planeta que podria estar somiant en no tenir l'home a la seva superfície. Pels vols de Nadal tindrem un títol indiscutible com Rigoletto de Giuseppe Verdi. Aquest triangle amorós que es descriu entre Gilda, Rigoletto i el Duca crea una tensió molt, molt especial. Aquest anhel de paradís del propi Rigoletto, aspiracional en buscar a la llar i la protecció de Gilda, aquest entorn familiar com el seu propi paradís, crea una disfunció molt especial. D'un costat, el propi Rigoletto és aquest ésser deforme, que la seva aparença seria fruit del rebuig d'una societat, però d'altra banda, aquest ésser d'amor, aquesta dualitat, també en el propi personatge, dona moltes contradiccions. La producció de Monique Wegemackers el que pretén és subratllar molt aquesta dualitat, però d'altra banda, la cerca de la identitat de cadascun dels personatges. Un dels títols més originals de la temporada serà Piccobaia Dama, la dama de piques, de Tchaikovsky. S'exhibeix realment molt poc en el nostre teatre i fa il·lusió recuperar la producció del Faux. D'alguna manera, amb veus com la Sandra Radvanovsky o el Yusif Eyvazov, ens presentaran aquesta història on un Hermann consumit per als jocs d'atzar front d'una Lisa completament enamorada de Hermann. Hermann serà enganyat per assolir una fórmula màgica que li procurarà guanyar en tots els jocs, però Lisa morirà i finalment un Hermann absolutament desesperat també. Hermann representa una mica l'heroi romàntic per excel·lència.
Un dels moments màgics de la temporada serà la revisió d'aquesta trilogia Mozart da Ponte. Aquests 3 títols que mostrarem de forma cronològica, Nozze di Figaro, Don Giovanni, Così fan tutte. Aquest muntatge d'Ivan Alexandre, amb la direcció d'aquest mozartià com és Marc Minkowski, revisarà d'una forma molt coherent el que és la unitat del teatre clàssic: lloc, acció i temps. D'altra banda, hi ha molts dels personatges o dels cantants que s'aniran entrecreuant entre els 3 títols i, d'altra banda, farà una reflexió molt profunda de lo que és el perdó. Aquesta idea que rau en tots els títols mozartians. D'alguna manera, front al patiment femení, front l'abús masclista o masculí, trobarem el gran perdó. Però, d'altra banda, ens qüestionem quins són els límits del desig. Un dels moments més bonics i esperats de la temporada serà precisament la presentació de Péléas i Mélisande en el muntatge d'Àlex Oller, que pren com a referents David Leitch i Lars von Trier. És un muntatge talment inquietant, en què mostra perfectament un espai una mica angoixant i ingràvid per mostrar aquest triangle amorós entre Péléas, entre Mélisande i el germà de Péléas, Goulot. D'alguna manera, basat amb l'obra teatral de Maeterlinck, Debussy composa una obra absolutament espectacular on la ingravidesa és el subjecte principal de tota l'òpera. Un dels moments amagats de la temporada d'enguany serà el Wozzeck firmat per la producció de William Kentridge, que té origen en el Festival de Salzburg. Matthias Gerne encarnarà aquest soldat humiliat que ha de fer feines absolutament vexatòries, amb exploracions mèdiques incomprensibles. Tot plegat, l'abús del poder. Encara avui la societat opera d'aquesta manera i això és el que precisament des del Gran Teatre del Liceu i amb aquesta producció volem assenyalar. Wozzeck entrarà en una espiral absolutament autodestructiva quan veu que la seva estimada Marie l'enganya amb un altre, amb el Tableau Majeur. Això despertarà una vocació absolutament assassina i acabarà amb tot el seu voltant, fins i tot amb ell mateix. Pel seu significat, la flauta màgica és una de les obres infinites. D'alguna manera, Mozart va concentrar alguns dels aspectes que inquietaven molt els humanistes creadors de la il·lustració. La vida, l'educació, el coneixement, la natura, tots aquests eren els grans enigmes que havien de redefinir la il·lustració i, per tant, el futur de la humanitat. Mozart els compila amb diferents capes. Pot ser apreciat des d'una lectura com un conte infantil, del bé contra el mal, amb aquest xoc de forces, però també amb aquesta lluita entre la vida i la mort. Un temple profanat per la reina de la nit, que el que vol és reivindicar el coneixement de la sabidoria. Gustavo Dudamel signarà musicalment aquesta obra absolutament indiscutible amb aquest muntatge de Simon McBurney, en què la complicitat jugarà també amb els efectes sonors, els efectes especials, amb actors que figuraran en l'escena fent d'ombres dels personatges, tot per completar aquest món oníric de la flauta màgica de Mozart. Norma representa un dels grans títols de tots els temps. D'alguna manera, Norma encarna aquesta líder espiritual, però és mare, és filla d'Oroveso, però també l'amant del cap de la rebel·lió, d'Apollone. Ella, enmig de tot aquest context, haurà de prendre una decisió, finalment un sacrifici que purifiqui. Amb el muntatge d'Àlex Oller, que ve del Covent Garden, el que ha volgut és subratllar l'abús dels poders, però en concret l'abús del que representen les normes en un context religiós. Estem parlant del fanatisme que també existeix en múltiples disciplines avui. I el que pretén és mostrar això a través d'un cicló gairebé de crucifixos que hi haurà sobre l'escenari. Grans veus ens acompanyen, com Marina Rebecca, Sona Yoncheva, Teresa Yerbolino, entre d'altres. Una gran norma per un gran títol, una norma asfixiada per les seves pròpies normes. Fora de les propostes escèniques al Gran Teatre del Liceu, tenim el Winterreise de Franz Schubert, en el que serà la primera proposta escènica del pintor hiperrealista Antonio López. Però això no succeirà al Gran Teatre del Liceu. Hem escollit la Model, l'excentre penitenciari, per aquest lloc on, privats de la llibertat, moltes persones van ocupar aquest espai. El Winterreise és el pretext per fer un viatge a través de 24 cançons per aquest context opressiu, de desconsol, on aquest personatge narrador que ens explica el Winterreise durant aquests 24 temes fuig,
és expulsat de la societat cercant el seu lloc al món i el seu paradís finalment serà el consol de la seva pròpia mort. La temporada s'aturarà per destripar els enigmes del Pierrot Lunaire d'Arnold Schoenberg. Hem triat no una soprano, sinó un contratenor, Xavi Sabata, perquè ell ens expliqui, ens desxifri aquests enigmes. Ell no només farà de cantant, sinó també serà qui signi la proposta escènica conjuntament amb la gent de Cube. D'alguna manera, aquesta obra de 1912, que proposa aquesta ingravidesa en 3 blocs, en què hi ha aquesta declamació actoral també, es cau molt bé a la figura i a la personalitat de Xavi Sabata, una peça transgressora amb una temporada d'impacte. Un dels objectius del Gran Teatre del Liceu és donar oportunitats als joves creadors, compositors del país. En aquest cas, Fabià Sankowski, Núria Jiménez Comas, José Río Pareja i Marc Vigó són els compositors que han estat cridats per fer una òpera de 25 a 30 minuts, de gran emocionalitat, de gran intensitat, però que parlin de temes i de subjectes que preocupen a la societat d'avui. En la vessant escènica li hem demanat a l'Àlex Oller que faci de mentor a joves directors d'escena que han treballat molt bé al teatre, però encara no han tingut l'oportunitat de treballar el gènere òpera. I per a la construcció del que són els figurins i les produccions escèniques hem demanat també a diferents escoles de disseny de Barcelona que mirin d'ocupar aquest espai com treball de fi de curs. Intensitat, emocionalitat i oportunitat de joves amb joves, aquí al Gran Teatre del Liceu. En el marc del 175è aniversari del Gran Teatre del Liceu i mirant de respectar aquesta gran tradició de les grans veus, convidem a Anna Netrebko, segurament una de les veus més estimades del firmament de la lírica actual. Ella ens oferirà 3 actes sencers, segon acte de Macbeth de Verdi, segon acte de la Bohème de Puccini i segon acte de Turandot també de Puccini. Una gran nit, un gran esdeveniment per celebrar aquest aniversari rodó del Gran Teatre del Liceu. El Gran Teatre del Liceu és i serà un gran temple de les grans veus i, per tant, no hem pogut de deixar escapar algun dels recitals més importants de les veus més fascinants del nostre temps. Així tindrem al nostre escenari Javier Camarena, Piotr Betsawa, Sonia Yoncheva i Magdalena Kochena. Tots ells ens faran gaudir de les seves veus amb els seus millors repertoris. D'altra banda, hem volgut convidar algunes de les apostes més serioses i fermes del nostre país. Així, Marta Mateu cantarà la seva primera norma aquí al nostre escenari on va cantar-la grans noms com Joan Sutherland o Montserrat Cavaller. També tindrem a la Núria Rial cantant la Pamina i també a Sara Blanc cantant 2 rols molt importants, com és la Chervinetta d'Ariadne of Naxos, però també la Reina de la nit en Gustavo Dudamel. La temporada 21-22 inclou una proposta molt especial, que singularitza aquesta relació entre 2 temples de la lírica molt importants a Europa, el Gran Teatre del Liceu i l'Òpera de París. Tot gràcies a una persona, Gustavo Dudamel, recentment nomenat com a director titular de l'Òpera de París. En aquest cas ens visitaran el mes de novembre per oferir un programa que inclou la Sinfonia Fantàstica d'Héctor Berlioz, però també amb una picada d'ullet la Sinfonia número 31 de Mozart, a més d'Alborada de Gracioso de Ravel. Per mirar de fer aquesta anada i tornada, l'Orquestra del Liceu també ha estat convidada a l'Òpera Bastille de París per fer un programa molt especial. A càrrec de Josep Pons com a director titular de l'orquestra, viatjarem a París per oferir el Castell de Barbablava de Bartók en versió concert amb les veus d'Ausrine Stundite i Sir Brinterfell. Un dels plats més importants de la dansa en la temporada 21-22 del Gran Teatre del Liceu serà precisament la Giselle del English National Ballet de la Tamara Rojo. Signat per Akram Khan, aquesta proposta és una relectura de la tradicional Giselle, però observant des del punt fosc una mica sinistre dels espectres de les donzelles. D'alguna manera posa el dit en la globalització, la industrialització i tot el procés que es va originar a partir d'això. És aquest anhel per donar oportunitats a tothom. Una de les propostes de dansa més boniques que contindrà la temporada 21-22 és el Winterreise d'Angeline Prelliocach. Amb la seva companyia revisitarà de forma de relectura aquest Winterreise de Franz Schubert, aquestes 24 cançons que revisen un home al límit de moltes coses, expulsat de la pròpia societat a partir del gest. Prelliocach
ens dona aquesta oportunitat per visitar la fragilitat de l'home. Pels volts de Nadal tindrem l'ocasió de veure el Trencanous de Tchaikovsky. A partir dels moviments que va descriure Marius Petipa en l'original muntatge de Sant Petersburg, l'original del propi Tchaikovsky, Belarbi ha revisitat, ha rellegit tots aquests moviments coreogràfics per fer d'aquest Trencanous amb el ballet de Toulouse una obra absolutament incontestable. De Scheherazade a Jo Carmen és una proposta indiscutible de Maria Pagès, creadora i coreògrafa de flamenc contemporani. S'aproxima a dos personatges, a dos heroïnes femenines, la cigarrera sevillana Carmen a la narradora de les 1001 nits del sultà de Pèrsia. Dos aproximacions on reivindica el feminisme sense pudor i sense complexos. En coproducció amb la Fundació Juan Marc de Madrid presentem La nit de Sant Joan de Robert Gerhard, basat en Soirée de Barcelona, que no es va poder presentar amb els ballets russos de Monte Carlo per fallida de la companyia. El mateix Robert Gerhard no va acabar l'orquestació i, per tant, presentem allò que es va quedar com un esbós pianístic amb una coreografia firmada per Antonio Ruz, Les nits de Sant Joan. Una redescoberta d'una partitura que restava una mica adormida en el 50è aniversari del traspàs del compositor. Aquesta és una temporada il·lusionant que inclou grans muntatges, grans títols, grans veus, grans directors, però amb l'apel·lació de que no només sigui un teatre d'òpera, sinó que sigui quelcom més. Un centre d'arts i reflexió una mica més complex, un univers que doni peu a una transformació i un creixement intern. D'alguna manera, és una invitació també a que el Gran Teatre del Liceu sigui el vostre paradís.